A Eivissa podria quedar una altra plaça lliure, a tercera, per l'embull que es viu també amb els equips de Vila. Hem estat avui amb Ivón Begoña, entrenador del Ciudad de Eivissa, qui denuncia una trama que acabaria amb la desaparició de la Unió Deportiva Eivissa, d'Amadeu Salvo, que acaba de pujar, i amb l'empresari valencià com a president del propi Ciudad de Eivissa. Nervis en augment al futbol de Vila. Ivón Begoña ha volgut destapar públicament un procés que, sempre segons la seva versió, acabaria amb el que sembla un secret a veus al futbol pitius, una unió en un sol club de l'equip del qual ell encara és l'entrenador, el Ciudad d'Eivissa, i la UD Eivissa d'Amadeo Salvo. El basc, però, avisa, els motius no serien una convergència de forces pel bé del futbol de Vila. Las fusiones no existen. El único club que va a existir es seguro, y eso con toda seguridad, el Ciudad de Eivissa, con su CIF y su historia de 4 años. El otro club va a desaparecer, y si a eso le van a llamar una fusión, pues cada uno que lo llame como quiera y lo entienda como quiera. El Santanyí ja va impugnar fa uns dies l'ascens de la UD per unes suposades irregularitats legals del club, que hauria canviat el NIF el passat mes de març, a meitat de competició, per estalviar-se haver de satisfer els deutes que arrossega l'antic Eivissa. Begoña denuncia que aquestes irregularitats haurien comptat amb la connivència de la Federació Balear. Per això, els mandataris de la UD haurien decidit tancar la paradeta i agafar el control del Ciudad. El president del City, Ángel Nadal, hauria negociat la venda d'esquenes d'Ivón, qui no figura legalment com a directiu, però que ha posat, diu, 400.000 euros de la seva butxaca al Club Blau Cel. Considero, y así lo reclamaré, que los derechos del Ciudad de Eivissa son míos. No han tenido ningún interés durante 2 años en nada del Ciudad de Eivissa, y justamente ahora, cuando el agua empieza a llegar muy arriba, muy arriba, muy arriba, es cuando ahora de repente tiene interés en el Ciudad de Eivissa. Lo que sí hay es un interés y una recomendación para que ese club vuelva a desaparecer y esa gente se coloque en mi lugar. Parece, o que en algunos casos con dinero se puede comprar todo. Des de la UD Eivissa asseguren que la setmana que ve Amadeo Salvo dirà la seva al respecte.